Avui us vull ensenyar, no sé si suposo que molts ja ho haureu vist, però els que no ho heu vist, vull ensenyar-vos aquest aterratge d'un prototip de coet de SpaceX que es diu SN10, del coet Starship, i com el coet aconsegueix aterrar d'una peça. Això pot no semblar molt important i de fet el pobre acaba, com veieu, no acaba massa bé, però jo crec que sí que només va durar 15 minutets d'una peça, però sí és important, sobretot quan ho comparem amb els germans grans SN8 i SN9. Fins a aterrar el coet el prototip va fer pràcticament el mateix que els seus germans, vull dir, despegar amb aquestes flames que li surten tan típiques del motor Raptor, de matar amb aquesta flama blava amb els diamantets blancs tan bufons. Fa la maniobra aquesta que va apagant motors. De fet, quan apaga el primer motor, es veu dels altres dos un dels motors amb una flama groga. Això no deu ser molt bona senyal. Després, quan apaga l'altre motor, hi ha una flamarada que s'escampa per dintre. Això tampoc pot ser massa bo. Comparat amb els merders que deuen tenir ara mateix SpaceX, això és pecat a minuta. Però més d'hora que tard aquestes coses s'hauran de solucionar. A mi em segueix deixant al·lucinat com el coet es dona la volta i cau de panxa i va volant amb les aletes aquestes petites que té fins gairebé arribar a tocar a terra, quan aleshores es dona la volta, s'engeguen els motors. I fins ara, això és el que no havia fet mai, fins ara sempre s'havia estampat. Però aquesta vegada, surt la flamarada aquesta que no sembla molt bon presagi, però aconsegueixen que amb un motor apaguen els altres dos i amb un motor pum, i cau, queda una mica així torçat. Això no és molt bona senyal, clar, els peus aquests ja ho diu l'Elon Musk que s'han de millorar i aleshores quan passen uns 15 minuts, doncs patapum. Segur que els enemics, els que no els agrada a l'Elon Musk diran que és un altre desastre. Jo no hi estic d'acord, especialment quan ho comparem amb els seus germans grans, a l'SN9 i a l'SN8, que van tenir uns aterratges una miqueta més violents, com podeu comprovar. Val a dir que a mi ja em va sorprendre força que aquest, l'SN8, que es va estampar quan va caure, va arribar fins on va arribar. Heu de tenir en compte que el coet aquest, l'Starship, és monstruosament gran. Té 8 metres de diàmetre. Això és més gran que gairebé qualsevol casa de nosaltres. Jo crec que la gent no n'és conscient del que tenim al davant. Jo era massa petit quan l'home va arribar a la Lluna i imagino que la gent no s'ho devia creure aleshores. Per l'amor de Déu, encara hi ha gent que no s'ho creu. Per gent com jo, el fet de que vam créixer veient pel·lícules
ciència-ficció amb efectes especials d'aquests horrorosos que els veiem ara i semblen mal fets. Estem força decebuts que es suspengués el programa Apollo i que la conquesta de l'espai hagi anat al ralentí durant tants i tants anys. Veure com hi ha aquesta nova revifada gràcies a gent com l'Elon Musk i enginyers d'empreses com SpaceX o Blue Origin. De fet, aquestes proves de coets crec que és l'única cosa que veig en directe. Aquest coet volarà, ho arribaré a veure jo? Arribarem a veure-ho tots, vés a veure, si no passa res dolent, jo crec que sí. I veurem coses increïbles. Quin temps, quina època per estar vius. Ens veiem.